to travel and dreaming again. Maybe this. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your Bon dia, somiatruites. Hem dormit a Urdazubi. Super, super tranquils. Estem una miqueta, re, a 3 minuts del poble. Seria això, les afores, on hi ha la pista de, per jugar a mano, allò... Ai, com es diu? Bueno, ja m'enteneu, a Fronton. Segurament que té un altre nom. Anem a veure el poble, que jo crec que estarem mitja horeta com a molt, i anem cap a un altre lloc. I us ho ensenyem tot. Hem dormit supertranquils, eh? També s'ha de dir. Només hi havia dues furgos més, i nosaltres, i pau absoluta. Molt recomanable. La vila d'Urdazubi va néixer al segle XV, tot i que ja hi havia assentaments anteriors a aquest segle. Es distingeix pel canal que travessa el centre urbà i que alimenta l'antic molí fariner, així com per les cases blasonades o cases dels indians. Aquests canals van ser construïts pels monjos del monestir de Sant Salvador per tal de moure els molins de farina. La remor de l'aigua ens acompanya en aquesta passejada. Aquí hi ha moltes cases així una miqueta monumentals que les van fer construir els indianos. Gent que havia marxat a les Amèriques, va fer fortuna i al tornar aquí es va construir grans edificis com va passar també a Catalunya i en molts altres llocs. El molí va ser reconstruït al segle XVIII, però malauradament s'ha de reservar per fer la visita i nosaltres no ho hem fet. Hi ha molts lletreros, la majoria estan en castellà, en euskera i en francès. El nucli d'Urdazubi no és gaire gran. De fet, la població es reparteix entre el mateix poble i 7 barris de caserius. Aquí podeu menjar talos, que és una mena de crep, però fan horari francès. A les 8 de la tarda s'ha acabat. El riu Ugarana travessa el poble i per aquí passa també el camí de Sant Jaume, per la qual cosa és fàcil veure peregrins pels seus carrers, com vau poder veure a l'episodi 5 d'aquesta sèrie. I d'Urdazubi marxem cap a Zugarramurdi, però abans ens aturem al barri de Dantxarinea,
ja que toca fer una mica de compra. Paper de vàter, important. Ens hem aturat a l'últim poble de Navarra. Està tot, absolutament tot, en francès, com a idioma principal. I després euskera i castellà. Inclús la màquina per pagar no donava ni l'opció de posar un castellà. Però bé, la majoria de clientela és francesa i ja els hi va bé fer així. Continuem. L'arribada a Zugarramurdi és una mica caòtica. És més tard del que ens hauria agradat i el poble està ple de visitants, amb la qual cosa aparcar un vehicle gran és missió quasi impossible. Sort que la pelotilla és petita. Benvinguts a Zugarramurdi. Hem pogut aparcar. Cosa molt complicada. En aquest poble. Les primeres referències de Zugarramurdi daten del segle XII i, igual que Urdazubi, va créixer a l'empara del monestir de Sant Salvador. Està bé? Si per una cosa és coneguda aquesta població, és per les seves bruixes i les coves on suposadament feien els seus aquelarres. A principis del segle XVII comencen a haver-hi els primers problemes i ben aviat arribarien els inquisidors. I ja sabem com acaben aquestes coses, amb tortures i foc. I és que les bruixes, o més aviat, les dones sàvies, feien molta por. Està oberta? Oh. Hola, que fresqueta que s'està aquí dins. Fa quasi fred. Sí, sí. És la clau màstica. Ens hem de fer una gran fuga. Una què? Ens hem de fer un joc de claus mestres per obrir esglésies. Sí. Sense ànim de profanar res. Ja he trobat la clau, en sèrie. He trobat la clau. El pèl, ara, aquesta clau. L'Església de l'Assumpció, de finals del segle XVIII, va substituir a l'església anterior, que s'havia quedat petita. És estil neoclàssic i el lloc més fresc de tot el poble. Anem a provar formatge de Zugarramurdi. Wow!
unos pinchos. A vostra salut. A la vostra. Aquesta olor sí. És de menta. Has jugat abans? Sí. No, i tu? Nosaltres sí. Nosaltres no. I per això parles també el català? Però parlo català, hablo castellano, parlo francès, speak English, parlo portuguès, parlo italiano. I xinès? No. Sí. I tu? Tu sí? Jo no. Mireu quin lloc més espectacular. Aquí avui acampem, que ja tenim la taula parada, preparada. Estem al coll d'Otsondo. El Cachondo. El coll del Cachondo. Hi ha parking permès per autocaravanes, per poder pernoctar, i hi ha un edifici amb lavabos, que ara mirarem a veure què tal està. I m'ha semblat veure també una zona de barbacoes. Que xulíssim. Que no farem servir. No. Una font d'aigua. Uah, que bé, amb la calor que fa. Mira, vaig a provar. Compte que piques amb la paret. Zona de barbacoes, amb un parell de piques per rentar plats. Oh, que bona! A l'àrea de lleure del Coll d'Otsondo acabarem de passar el dia i la nit. Al pròxim vídeo viurem el pitjor dia de les nostres vacances. De fet, ho vam passar tan malament que vam decidir que era hora d'anar tornant xinutxano abans no ens quedéssim tirats en alguna carretera de muntanya. Però haureu d'esperar uns dies per veure'l. No us oblideu de subscriure-us-hi. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign, I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. Cause usually I race forward so fast, I miss a lot.